Benvinguts a les arxius de l'Auda a Carcassonne. Quand arribats així, veig un bâtiment tot nou. En efecte, fosquet edificat per Pierre Cloutado, arquitecte de Carcassonne, amb d'altres de Toulouse i de París. E fosquet inaugurat en 2003, al mes de janvier. Mais l'histoire de les archives remonte pla din le temps. Les premières archives remonten a la Révolution française, en 1790, exactement. Et aquí eren les archives nacionals. 6 anys plus tard, en 1796, fosqueren fetes les archives departamentals dins cada un de los départements de França. Mais avant de venir així, ja on són així, hi ha un manat d'endrecs on hi havia les archives a Carcassonne. I darrerament, encara dins la carriera Jean Berenger, on hi havia aquí les archives. I après, fosquet fet aquell bâtiment tot nou per recebre totes les archives. Què trepant dins les archives? Un manat de documents. Primerament, les archives públiques i els papiers que venen de les administracions, la prefectura, el Consell departamental, altres cops, Consell general, però també venen dels tribunals, sense oblidar els notaris, que han pla d'archives interessants. Après, hi ha les archives comunals. Les comunes que amb menys de 2.000 habitants deuen ballar les archives a les departamentals. Après, hi ha les archives privades, les famílies, les associacions, o de particulars que volen pagar les ceseris i que ballen així perquè el món poguessin les consultar com cal. Pensi a un exemple, quan havem fet la commemoració de la Primera Guerra Mundial, des de 1914 a 1918, pla de món han ballat de cartes postals, de lletres, de fotos que havien ceseris dins els hostals, perquè el món sap un poc el que s'ha passat hi ha pla de temps dins la regió i dins la França. I bé, anem a ensajar ara de fer un camí, d'anar a veure, primerament, la sala on se trien les archives. Així, dins la sala on se trien les archives. Me cal dir un mot sur la concepció del bâtiment. Havent dit al debut que hi havia l'arquitecte, Pierre Cloutado, però fosquet pas sol. Hi havia també calculat la directrice de les archives de l'època, Sylvie Cocanaz, que havia una idea pla precisa de ce que volia fer. És per això que han treballat ensemble. Cada sala ha una funció precisa. Així, doncs, se trien les archives. Arriben així, qualques coses són importants, i podem pas tot guardar. És pas possible. Cal fer un triatge. N'hi ha que seran eliminats. Per això hi ha de lleis que són publicades al jornal oficial. I amb això han d'ensajar de treballar. Les archives són dividides en moltes sèries. Les sèries ancianes, abans la Revolució Francesa, el que parlem l'ancien règim. Aquí hi havia els convents, els monasteris, el clergé que parlen regular, sous una regla. Ensuite, hi ha les sèries, aquí hi ha de lletres també, per significar aquelles sèries, la letra H en francès. Ensuite, hi ha les archives modernes, les sèries modernes,
entre la Revolució Francesa e l'anno 1940. Aquí també trapant de lettres. Lettres P en francès, U, les tribunals, la P ero les cadastres, e ainsi de suite. E après 1940, la estudios contemporanos, amb la letra W. E aquí regrupo tots els arxius contemporanis. Après aquell treball fet, hi ha els inventaris. Els inventaris que ensuite van anar dins la sala de lectura, on les que van venir consultar hauran acò per cercar, sinon traparan pas jamais. Acò és segur. E els archivi de los mismos van ser condicionados dins aquells vuetos negros aquí, amb un xifre e una letra per atrapar. Hi ha 27 quilòmetres d'arxius. Sabes pas acò, va atrapar pas jamais. Acò és segur. Seran perduts. E avant la caixa hi ha des llaços amb aquell paper aquí, que per un paper neutre, en francès, és un paper on hi ha pas d'acide. L'acide és terrible per els papers que són fràgils. Aquí veiem un document dins una boîte. És pla disposat, se pot llegir com cal, és mai llegit a tal. Mais, primerament, quand aquell document fosquet tapat, era pas a tal, era tot rolat. Va calgut amenatjar per fer el que vesem bé, és pas llegit, perquè acò és fràgil. Acò és un bocí de pèl, de fedo o de vaco. E aquí l'ocel del rei, en cielo d'abello. Pla fràgil, també, cal fer atenció. Acò va cal pas tocar. Quan les estudiants venen a veure, va tot com pas. Va veure com jo va veure ara. E veus que la boîte, aquí és una boîte que fosquet feta per aquell document, e pas un altre. Les altres boîtes seran un poc diferents, ja que són fetes sur mesura. És això que és interessant dins el condicionament d'aquests pèls, aquell que remunta al segle XIII, 1274. E après, aquelles boîtes aquí van trapar els magasins que veiem tot a l'euro. Ara dins un magasin dels arxius departamentals. Cal saber que hi ha 4 nivells diferents, així, dins d'aquest bâtiment, i hi ha 5 magasins per cada nivell. Dins un magasin se pot contenir un parell de quilòmetres d'arxius. Això és important a saber, cal haver de plaça. Dins un magasin tal, cal conservar. La temperatura és important. 2 ovelles de greix e pas mai dins cada magasin. Mais hi ha d'altres magasins un poc diferents on se troben les fotografies, els microfilms e les plaques de veure amb de vieilles fotografies. Aquí la temperatura pas mai de 12-13 de greix. Veus també que cal també surveillar l'hidrografia del magasin. 50% d'humiditat pas mai. Cal aquí cal fer pla atenció perquè la moisissura pot atacar els documents. I aquí és grave. Veus també que hi ha pas de finestres sur la muralla ici. Pas brico de finestres, únicament la llum artificielle. I quan serem partits d'aquí, la llum s'aturarà i farà nit. Tot això també per conservar els documents el més de temps possible. Aquí hi ha un rengo que mucho pas y fixa. Aquel rengo aquí pot ser mudat. Amb aquell rodo aquí fazem remenar la rengo i és així. Hi ha de pes aquí dessús, però un badillo pas, perquè tot el món pot fer agirament.
Vedete tutti funcionarios, aquellos vueltos aquí, negros, a de cifras y de letras. Es per trapar rápidamente lo que vol le lectura. E el magasinier ven així, pren la vuelta que fosquet demandado per va descendre de la sala de lectura. Ahora en de la sala de lectura de los archivos departamentales, el pla pulido salo, grande, pla esclairado per sul surtout quand fa bel temps. Mais que venom fare així? Avem vist déjà la collecte dels archivos, el condicionament dels archivos, de la conservació i ara la comunicació. La sala de lectura è oberta a tutti. Potete venir, quan volerete, així, per consultar els archivos. Cal passar al davant per l'hall dels archivos, on vam demanar una carta d'identitat per ensuite vos escriure així e venez gratuïtament per consultar. Els archivos venen dai magazins, so que avem vist tot a l'uro, dins d'aquells vuetos aquí, negros. E així le monde s'instal·la a les taules aquí per consultar facilment el document. Che è ciò che podem veure? Els archivos anzianos, n'avem un po' parlat aquest matí. E aquells archivos remunten pla lent in l'història. La più anziana remunta al segle XX, su Charlemagne, exactament. Mais hi ha les historians que venen, les estudiants també, per fare memòria de maîtrise o de tesi a la facultat. Hi ha també els genealogistes que venen cercar la història de les famílies, mais hi ha pas qu'aquò. Hi ha també els que han de problemes al quotidià pel cadastre, per exemple, de limites a atrapar. Així podem veure l'atrapar justament, el que cerquen. Hi ha també els que venen cercar per veure l'història de la societat o del vilatge on demoren, o del quartier de la vila. Van consultar els notaris i altres documents. Hi ha també les joves que venen, les que són a les escoles, sobretot al col·legi o al liceu. I aquí hi ha un servici per ells, per facilitar la recerca, un servici educatiu, com s'ha dit en francès. Tot archivo ne surti pas jamais d'així. Les originals són consultats dins la sala on som actualment. Mais n'hi ha que es poden veure sur internet, se són numeritzats e tots encara ne són pas numeritzats. Fa que tots som sonem per aprofundir les recerques, cal venir així per ensajar de trapar el que cercam. És això l'història de la memòria del Departament de l'Aude.